Laura Martínez Asensi, tinc 14 anys i soc de Berxer. Jo vaig començar a jugar a futbol perquè mon pare me contava les històries de quan ell jugava a futbol i els equips que havia estat, i el meu iaio també jugava a futbol i a mi me van entrar ganes de jugar. Vaig començar fa 2 anys en el Berxer i ara estic en el Dénia. Vaig jugar una competició en el Dénia quan vaig anar a fer proves, que no va ser una competició com a tal, va ser uns partits benèfics que vaig anar i vam jugar en Pedreguer. Perquè jo el primer any que vaig jugar a futbol, que va ser en Berxer, jo estava en un equip d'amateur perquè no hi havia equip ni infantil, ni cadet, ni res de dones. Tenia que anar-me en els xicos i jo a la meva edat no m'agradava estar en els xicos, que tampoc me tocava estar en ells. A mi en un futur m'agradaria aconseguir arribar junt, el més junt possible, si és a primera divisió, arribar, i si no arribe, almenys haver-ho intentat i haver-me quedat en aquestes ganes d'haver arribat, però en el pensament de que ho he intentat i he fet tot el possible per arribar, però no he hagut sort. A mi m'agradaria que els horaris, per exemple, quan entrenem, n'hi ha vegades que nos fiquen l'horari o molt prompte o molt tard. I els homes se'ls fiquen en una hora que és molt bona per entrenar. I també que en els equips que hi ha ací, que no tenen equip femení ni res, que fiquen perquè les xiques joves vagin i que no es queden en les ganes d'anar perquè no tenen equip en el seu poble, i que en els països que encara no han acceptat que les dones juguem a futbol, que ho accepten i que no siguin masclistes a l'hora de mira, n'hi ha una dona jugant a futbol, anem a per ella, anem a insultar-la. I que també que els homes es queden en la idea de que ells han estat 100 anys intentant guanyar un mundial i les dones han tardat una dècada en guanyar uno. Nosaltres, per exemple, ara, el diumenge que ve, crec que és, anem a jugar un partit en l'Alcúdia de Carlet. Nos tenim que anar a la Ribera Alta a jugar, i això sí que és veritat que està un poc lluny, i a mi me pareix que en lo gran que és la Marina Alta podem crear més equips, perquè segurament que n'hi ha dones que volen jugar a futbol però no poden perquè no tenen l'oportunitat d'entrar a un equip, i jo trobo que si fan uno que en un poble que igual 15 dones en aquest poble volen jugar a futbol, ho poden fer. No, no crec que hi ha igualtat, perquè les dones estem com a un nivell més baix, que la gent no es compara en els homes, perquè ells diuen els homes juguen millor a futbol, les dones no, i no es comparen físicament en les capacitats físiques que té un home en les de la dona, perquè diuen un home corre, ho fa tot millor, i una dona no. I també que quan és l'hora de jugar, que jugues en mixto, que a mi m'han contat això una xica que jo vaig conèixer en un campus, que ella és de Madrid, ella me va dir que com ella juga en mixto perquè tenia 2 anys o 3 menys que jo, ella al principi quan va començar l'insultaven des de les grades per ser dona i per ser l'única en l'equip. I també en els campus, jo he anat a 2 campus en el que porto jugant de futbol i està sempre jugant en xicos, com a molt una xica o ja està. No es fomenta lo de futbol en campus i tot, i les dones, en el meu equip són 15 dones ara jugant en cadet i en els altres en juvenil no sé quantes, però són molt poquetes i trobo que això no és possible, n'hi ha moltes dones que segurament li agraden al futbol. Per a mi és una forma de distraure'm del món i de passar-ho bé. És anar a entrenar
i estar ahí i oblidar-me de tot el que em rodeja i estar en casa esperant a l'hora que siga a entrenar perquè m'encanta. Jo vaig convidar a una amiga meua que este any juga en Ondara, que juga en l'infantil, i jo li vaig clavar en el cap que el futbol era el millor perquè ella ja tenia les ganes d'anar i jo li vaig dir va, apunta no sé què, i al principi va anar al Berger a jugar amb mi i al final s'ha apuntat este any així i jo estic molt contenta per ella perquè pues, m'ha fet cas. El futbol és algo únic que a la gent li encanta i que al final vas a ser reconeguda pel teu esforç que facis i trobes que és un esport molt bonic que la gent hauria que practicar perquè és meravellós.